La teva passió per Pearl Jam ens ha quedat claríssima, però què més t'agrada? Què més escoltes, per exemple, habitualment? Ho considero una mica una feina, no? Escoltar de tot una mica. I bé, no sé, jo de sempre he tirat dels Stones, a partir d'aquí puc parlar dels Pearl Jam també, però puc parlar dels Police, puc parlar de l'Iggy Pop, dels Ramones, puc anar-me'n una mica més lluny i parlar del Pat Metheny, per exemple, de guitarrista de jazz. No sé, escolto de tot, escolto Prince, escolto els U2, escolto coses que potser no m'agafen tant, però sempre hi ha coses bones a tot arreu. Michael Jackson, jo què sé, no sé, gent molt bona. Què se n'ha fet d'aquest home, suposo? No que, sé, m'ho pregunto. Perquè Osona no s'amaga. No se l'ha vist, no. Més coses, evidentment, abans d'acabar hem de saber no només el que ha passat, sinó el que pot passar amb tots els projectes relacionats amb l'Oriol, Àcid Úric, Jam de Perles. Amb Àcid Úric, va, per exemple, t'has marcat alguna data per o gravar o tenir a la banda? De moment anar fent, perquè penso que fins i tot la difusió que em puc fer sense tenir la banda és prou gran i, aviam, seria fantàstic que arribés relativament aviat, no? A més, ara tinc la sort de tenir temps per dedicar-m'hi i seria un bon moment. Però prefereixo tampoc no córrer, perquè si ha de sortir bé, si corres malament i te la pots fotre. Així que a poc i passet a passet i sortir a la tele i sortir a la ràdio i el que es pugui. I Jam de Perles, dos bolos a Osona per ja, mesos vinents, però què més hi tenim a la cartera? El que sí que està molt bé i que això tinc moltes ganes també, si funciona, és que fa poquet vaig actuar aquí a la Jascava i hi ha una colla de fans de Pearl Jam aquí a la comarca, que van sortir allò com bolets, no m'ho esperava, i em van proposar de fer doncs, el que jo feia amb Jam de Perles, fer-ho amb elèctric, o sigui, fer-ho amb condicions, diguéssim, de fer, si vols, un tribut, doncs, tal com ho fan ells, no? Els Pearl Jam. I de moment estem treballant, estem assajant i si això funciona, doncs fantàstic, és una cosa més i a més que poder gaudir de les cançons d'una gent que t'agraden, poder-les fer i poder-les tocar, sobretot així amb elèctric, és un gustasso. Sempre acabem el programa amb algun videoclip, algun muntatge musical relacionat amb el personatge o convidat que tenim al programa, avui ho farem amb una peça d'Àcid Úric. T'ho deixarem triar, va. Quina és potser la peça que et fa més el pes del disc? A veure, és un disc on hi ha allò que dèiem, hi ha molts estils diferents. Tot s'emmarca dins el rock, però hi ha alguna cançó més punkarra, alguna cançó, coses tranquil·les, coses més suaus. Segurament la cançó que he pensat de triar potser m'encasella més, no? Però no deixa de tenir fons la lletra i és una cançó plenament rockera, no? I que a mi m'agrada força dins del que és el conjunt del disc. I seria Petit Esclau. Què explica exactament la lletra d'aquesta cançó? Bé, doncs és una mica de deixar en evidència doncs, el que és els lligams que tenim avui en dia de cara a coses com ara hipoteques, la feina i una mica una manca de llibertat que ens atorguem a nosaltres mateixos pel fet de no a vegades ser prou valents de girar-hi l'esquena i fer el nostre camí tranquil·lament sense portar boles amb cadenes d'aquestes. Doncs vinga, amb Petit Esclau, nosaltres acomiadarem el programa d'avui i serà fins la setmana vinent. Això, Petit Esclau, amb un muntatge fet pels equips tècnics de la casa. Oriol, moltes gràcies per acompanyar-nos al Bon Cop de Rock i esperem que fins ben aviat. Moltes gràcies a vosaltres, quan vulgueu. A reveure.